Aquesta gestió interna. Però nosaltres també ens hem de fer els nostres anuncis. Nosaltres pensa que abans de la primavera compilarem el contingut de l'espai col·laboratiu i obtindrem una dosis per la societat. Vale? Podem enllaçar amb els nostres recursos, no? Clar, és material de treball a partir del qual generaran